El golf és un esport de poques lesions. Tanmateix, en té algunes d'específiques generades pel gest, que és el swing. El swing posa en activitat, bàsicament, la part superior del cos, o sigui, la columna vertebral, principalment el segment baix, el segment lumbar, les espatlles, els colzes, els canells i les mans. Altres aspectes del golf fan que les possibles lesions provocades per aquest siguin mínimes, per una sèrie de factors com són, que és un esport individual, per tant no hi ha contacte, és un esport que es juga caminant, és un esport que requereix d'una preparació física bàsica, que està a l'abast de gran nombre de persones, i és una activitat en què el sistema cardiorrespiratori no està sotmès a grans esforços. Al jugar-se a l'aire lliure, hem de tindre en compte que ens hem de protegir del sol, de l'humitat, del vent, etc. Existeixen unes estadístiques fetes als Estats Units sobre quines són les lesions més importants. Els amateurs, tant homes com dones, tenen a la columna vertebral la primera font de lesions, seguides dels colzes i de les mans. I podríem dir que les dues causes principals que provoquen lesions es diferencien entre els hàndicaps alts i els baixos. Els hàndicaps baixos es lesionen per la pràctica repetitiva del mateix gest. En canvi, els amateurs solen lesionar-se deguts a una mala tècnica de swing. Naturalment, també influeixen altres factors, com són la preparació física, que és de molta importància, sobretot preparar-se abans de sortir a jugar. I altres fonts de lesions serien les originades per l'ús de material inadequat o bé per unes sabates en mal estat. Tot això i molt més espero poder-ho desenvolupar en els programes que anirem fent a Televisió de Girona, però no voldria acabar aquest primer programa sense referir-me a una darrera causa de lesions, a vegades molt greus, que es poden donar en els camps de golf, com són els impactes d'una bola. Si respectem l'ordre de joc, mantenint-nos darrere del jugador que té el torn de tir, si tenim cura de no tirar abans que el partit que juga pel davant hagi abandonat el green o estigui lluny del nostre abast, si mantenim una distància entre els jugadors, sobretot en els tees, i estem una mica al tanto del que passa pel nostre voltant, la possibilitat de rebre l'impacte d'una bola queda molt reduïda. I això no és més que respectar les regles d'etiqueta, que en definitiva són també unes normes de seguretat.